Bonjour a tout le monde, soc en Marc Boades i Luna, alumne del cicle formatiu de grau superior de Guia, Informació i Assistències Turístiques de l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Girona i passo per aquí per explicar-vos la meva experiència Erasmus a Thonon-les-Bains. M'hi acompanyeu? Benvingudes i benvinguts a Thonon-les-Bains, un poble situat a l'Alta Savoia. És un municipi d'uns 35.000 habitants aproximadament. Hi ha una hora de la població suïssa de Ginebra i és on es localitza AN Rafting Haute-Savoie, l'empresa on estic realitzant l'Erasmus. Aquí ens trobem a la base d'AN Rafting. Aquí, a la Keil, és on passo la majoria del temps atenent al públic sobre les seves reserves, peticions d'informació, les seves necessitats o quines activitats oferim, com són el canoraft, hidrospeed o el rafting. També atenent trucades i contestant correus sobre disponibilitats, reserves, informació, etc. I sense sortir d'aquí també venc i mostro les imatges que filmen els guies durant la baixada com aquestes. Mireu, mireu. Però no tot és treballar, sinó també disfrutar i descobrir. Com coronar el cim de la Dent d'Oix a 2.222 metres i disfrutar de les vistes dels Alps, el Mont Blanc, França, el llac Léman i Suïssa. Visitar el poble veí de Vian-les-Bains, la meravellosa vila d'Annecy o l'espectacular poble medieval d'Ivoire, entre d'altres. I per altra banda, poder viure i celebrar una revetlla de Sant Joan totalment diferent, amb molt de foc i moltíssima calor als voltants del llac. I disfrutar de les seves festivitats, com són la Festa Nacional Francesa, la Festa Nacional Suïssa i entre moltíssimes d'altres. Bé, i des d'aquí encoratjo i animo totes aquelles persones que vulguin fer l'experiència Erasmus+, perquè és una experiència inoblidable que es recorda per tota la vida, que s'aprèn molt, tant de cultura com de diferents estils de vida, com d'idiomes. A més, es fan moltes amistats i molts contactes, que això és de lo més important. I bé, acabar el vídeo donant les gràcies a Erasmus Plus Project, a l'escola i a totes aquelles persones que han confiat en mi per donar-me aquesta oportunitat i per deixar-me marxar uns mesos a viure una experiència que, com he dit, que recordaré tota la vida. A bientôt!